Hola. Hola, us volem explicar una cosa. A la nostra escola farem una cosa molt important. El dia de l'abril farem una donació de sang. La sang que ajuda moltes persones. Hi ha persones que estan malaltes i a l'hospital. Amb una donació podem ajudar a salvar vides. Donar sang és un petit gest per poder salvar molta gent. La sang no es pot fabricar. Les persones la donen. No cal ser un superheroi per salvar vides. Només cal venir a donar sang. You don't need superpowers to help people. One donation can save up to 3 lives. Viva la nostra escola! I viure el 10 d'abril! De 4